Tractar el racisme, l'homofòbia o el masclisme entre els joves a través del rap, el grafit o el breakdance. Aquest és l'objectiu de la cooperativa Versembrant, que, en la seva activitat habitual, ofereix tallers d'aquesta temàtica als centres educatius. Ara, en moments de confinament, el col·lectiu ha obert el seu campus virtual a tothom qui ho vulgui. Aquesta eina és una plataforma Moodle que normalment serveix per complementar els tallers presencials que els membres de Versembrant fan als centres educatius. I el que hi ha és, sobretot, dividit en 5 mòduls, una sèrie de recursos teòrics en PDF, no? Des de què és el compàs o què és l'accent en la música, passant per recursos literaris o passant per recursos comunicatius, no? Com m'expreso el que he escrit o com puc cantar aquest vers que he fet, però que sobre la música pot quedar de diverses maneres, no? Hi ha tota la part més teòrica. Llavors hi ha les activitats pràctiques. Per tal de poder seguir amb la seva activitat malgrat la crisi cultural que està desencadenant l'emergència sanitària, els membres de la cooperativa han impulsat paral·lelament un projecte anomenat Fight the Covid, que adapta tots els continguts dels tallers presencials a l'ensenyament telemàtic. D'aquesta manera s'ha creat una eina que els docents poden utilitzar com a suport per a les classes virtuals. Però també hem de subsistir i hem patit un fort cop, no? com tantes altres iniciatives culturals o educatives en aquests moments, perquè s'han cancel·lat moltíssims tallers i moltíssimes actuacions. Vam engegar també un projecte que es diu Fight the Covid, que el que pretén és portar aquests tallers presencials que nosaltres fèiem a la via telemàtica. Proposem en 3 sessions un projecte que sigui via webinars o sigui online per tal d'ajudar també els docents amb la programació d'activitats ara que s'ha reemprès el curs de manera online. Per accedir al campus virtual obert només s'ha d'entrar a la pàgina web campus.versembrant.cat i introduir les claus d'accés que des de Versembrant han fet públiques.